estic disposat a donar la passa i entrar de bell nou dins el joc polític de les Illes Balears a partir de les següents premisses. Primera, un anàlisi de l'actual situació política de les Illes Balears confirma l'existència d'un ample espai regionalista de centre que no acaba de tenir la representació política que li pertany. És aquesta, de fet, una assignatura pendent que arrossegam des del mateix inici de l'autonomia, un camí més centralista, abandonant la seva ànima autonomista fundacional, de tal manera que el seu projecte polític no pot avui, ni d'un ni de l'altre, encaixar en l'esperit d'aquesta part de població de les Illes Balears. En conseqüència, entenc que és el moment adequat per donar una passa al front i agrupar sensibilitats, idees, conceptes, estratègies i programes destinats a tancar aquest procés de refundació de l'espai regionalista de centre, que per una o una altra raó no ha acabat de tenir el pes polític i electoral que es mereix la societat de les Illes Balears. Beneficia a tota aquella gent que quan se girava de no aniré a votar. Beneficia a tota aquella gent que pensava que és necessari una forma nova. Jo entenc que els mitjans necessiten saber a qui beneficia això. Però aquí estigui més content que l'altre. Oh, vaig alerta que no estiguin un més enfadat que l'altre. Jo crec que estan un més enfadats que els altres. De contents no està ningú de dia 3 de dia 3 de febrer, ningú està content. Ningú, però, en aquest sentit. Però això és el joc, és a dir, igual que quan no te piten un penal no estàs content.